Hola, la jornada de dijous ha vingut marcat, sobretot pel descens de les temperatures. S'ha notat i molt la mínima amb un matí en conjunt més fresc. A més, tot plegat acompanyat de força sol, tot i que a primeres hores del matí hi havia alguns núvols baixos a punts del litoral sud, també alguns punts del litoral nord, i han crescut aquestes núvols d'evolució diurna a punts del Prepirineu, de la serralada transversal, poc importants, que no han tingut més conseqüències. En quant a les màximes, de les més altes s'han assolit a punts de la Catalunya central, destaquen, per exemple, els 34 graus d'Artés, els 34 també de Vallirana o de Castellbisbal, a zones del prelitoral central, 34 a Girona, i s'han quedat en valors d'entre 31 i 32 graus a molts llocs de Ponent. De cara a demà, però, a Ponent, sobretot, pugen les temperatures i força. Aquest és el mapa de variació de temperatures màximes previstos entre avui i demà. Per tant, la previsió indica clarament que les temperatures màximes de cara a demà a zones de Ponent i del prelitoral central poden pujar fins a 4 graus centígrads. A la vessant nord del Pirineu una miqueta més perquè avui han tingut advecció de caràcter fred i de cara a demà se'ls canvia totalment la situació. S'espera una jornada en conjunt assolellada demà, pocs núvols, malgrat tot encara hi haurà alguns núvols baixos a punts de la depressió central, també a punts del sud de la Costa Brava, nord del litoral central, poc importants que ràpidament s'esvairan al llarg del matí. Les temperatures mínimes ja seran una mica més elevades que no pas avui i durant la tarda s'espera que s'imposi aquest vent i es reforci de component sud que farà que malgrat tot les temperatures màximes no acabin de pujar a punts del litoral de Tarragona i de la Vall de l'Ebre, però sí pujaran a la resta, a Ponent amb valors de 37 graus, que es podrien acostar molt al llindar d'avís i, per tant, hem posat un avís de cara a demà de baixa probabilitat que afecta sobretot a la zona de Ponent, amb la previsió de que les màximes puguin arribar als 38 graus centígrads, que és el llindar pràcticament per totes aquestes comarques. La situació ja prevista per les properes jornades, dissabte més nuvolades al centre del dia al Pirineu i de cara a diumenge aquestes nuvolades seran una mica més desenvolupades i durant la tarda hi podrà haver algun ruixat feble i aïllat a punts del sector oriental del Pirineu o quadrant nord-est. De moment això és tot.